Bé, bon dia i moltes gràcies per connectar-vos a aquesta roda de premsa setmanal després de la celebració de la direcció nacional del PDeCAT, la celebració d'una direcció nacional l'endemà de les eleccions municipals que s'han celebrat al país i, per tant, un primer missatge que volíem traslladar, evidentment, és el d'agraïment. Agraïment absolut a tot el que ha sigut l'estructura del partit, a tot el que ha sigut els militants, els candidats i tota la gent que ha participat per fer possible aquestes eleccions municipals en les que, com a aposta estratègica, vam apuntar en aquesta eina que era l'Ara Pacte Local, aquesta aposta per les candidatures municipalistes i que en fem un bon balanç, com després us plantejaré, en relació a com han anat aquestes eleccions municipals. Però el primer que volíem fer, sense cap mena de dubtes, era fer aquest agraïment a tota la gent del nostre espai que ha contribuït a fer possible aquestes eleccions municipals, des del militant, des del votant, fins al que és el candidat i alguns que fins i tot ja doncs, saben que acabaran sent alcaldes. En segon lloc, el que volíem fer era, evidentment, felicitar en Xavier Trias com a guanyador de les eleccions a Barcelona Ciutat. Vam fer també una aposta estratègica per sumar Barcelona, per sumar en una candidatura també en clau municipal de Trias Barcelona, no una candidatura de partit, i això s'ha demostrat que va ser una estratègia encertada. Avui també ens plau felicitar la Joana Ortega, que forma part d'aquest equip municipal d'en Xavier Trias en nom del PDeCAT, i en definitiva felicitar-nos, deixeu-m'ho dir així de clar, que guanya Convergència, és a dir, aquella manera de fer política responsable, aquella manera de política de fer responsable, d'aquella manera de fer política rigorosa, aquella manera de fer política que afronta els debats més enllà dels populismes i els extremismes, doncs és la fórmula política d'èxit que ha funcionat a Barcelona Ciutat i que ens permet tenir satisfacció per acabar amb un dels objectius que Barcelona Ciutat teníem com a partit demòcrata, que era el de posar fi al mandat de Colau. Creiem que l'aposta estratègica va ser encertada, creiem que una aposta en clau transversal i de centralitat política ha sigut una aposta d'èxit i ens felicitem enormement doncs, que la Joana Ortega, que forma part del nostre equip, també formi part de l'equip d'en Xavier Trias i de l'equip de nous regidors que creiem que han de liderar el govern de la ciutat. A partir d'aquí, deixeu-me que també faci una valoració del que ha constituït l'aposta del pacte local en clau de país. En aquest àmbit, la veritat és que estem satisfets de que al voltant de 187 regidors del pacte local han sortit escollits, més una regidora a Barcelona en aquesta llista de Trias Barcelona, més al voltant de 20 persones que, sent militants del PDeCAT, han confluït en aquestes eleccions municipals amb altres fórmules. Per tant, al voltant d'uns 200 regidors en aquest espai de l'Ara Pacte Local i del PDeCAT. A part d'aquesta qüestió, 12 municipis en els que ja directament s'han guanyat les eleccions, aquesta plataforma, entre ells el del nostre secretari general adjunt, en Marc Solsona, a Mollerussa, i representació molt diversa, amb aquests al voltant de 200 regidors per arreu del territori, representació molt diversa en diferents poblacions, algunes capitals de comarca i altres municipis en què ha tingut, diguéssim, impacte la forma de l'ara pacte local. Entenem, sense cap mena de dubte, que no era fàcil afrontar aquestes eleccions municipals, però aquesta aposta estratègica per candidatures municipalistes molt properes, molt en clau de ciutat i de municipi, ha ajudat doncs, a fer aquestes eleccions municipals una realitat que era la de la implantació territorial. Però, sobretot, ha ajudat a fer evident el missatge que us donava anteriorment, que és que aquelles candidatures, aquelles apostes polítiques que aposten per afrontar els debats, a tenir una connexió de proximitat i per, en definitiva, ser rigorosos, responsables, ocupar espais de centre, són les apostes que, veient els resultats electorals que s'han produït arreu del país, són les apostes que més èxit tenen i més suport electoral tenen. Per tant, aquesta és, sense cap mena de dubte, una línia estratègica en política a seguir, sense renunciar a res, per descomptat que no renuncia aquí ni a cap model de país ni a cap model d'estat, però és evident que necessitem trobar l'aposta, diguéssim, estratègica o la proposta electoral centrada en el que són les grans demandes, però també centrada en el que són les peticions del dia a dia i el que és el que fa tirar el país endavant, donant cobertura o donant una solució política al que és la realitat majoritària del país.
A partir d'aquí, si voleu, només a títol de repàs i que la nota de premsa us ho detallarem més concretament, però fixeu-vos que entrem a capitals com Tremp, Balaguer, Mollerussa, Manresa, Vic, Reus, Solsona, Montblanc o Móra d'Ebre, que entrem de forma significativa en diferents municipis amb 4, 3, 2 regidors com Molins de Rei, Lloret, Blanes, Esparreguera, Sant Just, Desvern, Cubelles, Roses, L'Escala, Sant Fruitol del Bages, Ulldecona, Sant Jaume d'Enveja, Castelló Empúries, Torroella Montgrí, Sant Antoni de Calonge, Premià de Dalt, Malgrat, Calella, Argentona, Calafell, Sant Jaume d'Omenys, Torrefarrera, Almacelles, La Ràpita, Roda de Ter, Manlleu, Barberà del Vallès, Sant Quirze, Matadepera, Caldes de Montbui o Castellà del Vallès. Es guanyen alcaldies a Aitona, a Gallifa, a Coma la Pedra, a Tivissa, a Rajadell, a Passant, a Tona, a Sant Feliu Sasserra, i per tant, i aquí tot això també s'ha de plantejar doncs, l'entrada en municipis com Santa Margarita, Fontanals, Talamanca, Llorenç del Penedès, Bellví, Riu de Cerdanya, Passant, Torà, Maials, Linyola, Pla d'Anglesola, Bellmunt, i un seguit també de municipis que en la relació que ja passarem en la nota de premsa doncs, trobareu degudament retallats. Més que res, feia aquesta referència perquè jo crec que és important assenyalar doncs, que aquesta implantació territorial segueix existint, que ha seguit existint en el marc del PDeCAT i en el marc d'aquesta coalició del Ara Pacte Local, i per tant aquest espai central, responsable, aquest espai que aposta per fer política apel·lant al sentit més pur d'aquest espai de convergent, doncs encara avui en dia té molt a dir en properes conteses electorals. A partir d'aquí, si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió... Doncs no hi ha preguntes, ho deixem aquí. Moltes gràcies.